La segona edició del Summer Volley, el campus d'estiu organitzat pel Club Volley Roquetes, compta amb un centenar de participants, una xifra que demostra la seva consolidació. Es tracta d'un campus de tecnificació, com explica el seu director, Agustín Rodríguez. Bueno, a ver, este es nuestro segundo campus de verano. La verdad que tenemos un récord de participantes de 100 chicos que se apuntaron en las 5 semanas. Esta es una de las semanas más importantes, que tenemos 75 chicos apuntados. Y bueno, la verdad que contento porque cada año y cada campus va creciendo un poco más. Nosotros aprovechamos el campus para trabajar, es un campus más orientado a la tecnificación. Tratamos de que los chicos se vayan todos los días con un desarrollo de alguna técnica, trabajar. Hoy, por ejemplo, es un día que se trabaja la recepción, el toque de antebrazo. Entonces estamos trabajando mucho durante la mañana, hacemos un entrenamiento largo de una técnica, un trabajo técnico más específico de cada gesto, para que el chico se vaya de las 5 semanas y tenga una mejor calidad de toque y que haya aprendido un poquito más del deporte. Jofre Baiges i Daniela Ballarri, que juguen a la base del Volley Roquetes, expliquen el motiu pel qual s'han apuntat al Summer Volley. Pues mira, jo m'he apuntat al campus perquè si una persona de la meva edat deixa de jugar a volley durant més de 2 setmanes per el toc, li costa recuperar i al final la intenció és començar la temporada que ve en qualitat i en bon toc. Pues millorar bastants aspectes i com ha dit el meu company, és un campus formatiu, poder millorar la tecnificació i començar la temporada que ve millor que l'anterior. La primera part sempre fem una mica més de tècnica, però després també juguem una estona i està bé. Cada any som més i això també està bé perquè significa que el club creix. Unes setmanes per seguir aprenent amb companys i gaudint del món del volei.